benvingudes i benvinguts. 7 de febrer 2012, Assun Navarro, França, Assun Navarro. 13 de febrer 2012, Alemanya, Matthias Hilgert i Jan Bode. 21 de febrer 2012, Itàlia, Massimo Di Modica i Marco Della Porta. 3 de maig 2012, Beirut, Nicolas Gabriel. 14 de febrer 2013, Holanda, Rob Dubois. 28 de febrer 2013, Japó, Suichi Kobari. 14 de març 2013, Finlàndia, Tuomo Jauhiainen. 15 de març 2013, Dinamarca, Daniel Gallant. I avui, 2 de juliol 2013, Londres, Jan Güell Rotllant. Quan a l'AUC vàrem decidir iniciar les sessions de l'urbanisme comparat, ja vàrem pensar que iniciàvem un camí obert i llarg que pot durar molts anys. Un camí obert i llarg que depèn també de vosaltres. Feu-nos arribar propostes i contactes, ens podeu ajudar molt. Si hem après molt fent viatges arreu del món, ara amb un pressupost molt més reduït, també aprenem molt fent aquestes sessions de l'urbanisme comparat. No faré ara un resum de les intervencions dels nostres companys que abans he citat, però sí que vull dir-vos que els hi estem molt agraïts pel que ens han ensenyat els països i ciutats. Amb en Jan Güell Rotllant vàrem coincidir a Berlín el setembre de 2001. Recordo encara com el responsable de l'urbanisme a la capital alemanya ens deia que hauria preferit treballar amb més calma i poder avaluar més detingudament les ofertes de construcció que li arribaven durant aquells mesos, després de la caiguda del mur de Berlín l'any 1889. Moltes empreses volien posar la seva icona a Berlín i, per tant, les coses calia fer-les bé i amb el temps necessari. És el factor temps del qual sempre ens parlava el nostre estimat mestre Manel Ribas Piera. Introduïu, ens deia, el factor temps en els projectes i en el planejament i avalueu i analitzeu-ne els resultats. Manuel Ribas Piera volia que tinguéssim una bona base teòrica i a l'escola ens va parlar àmpliament del moviment modern i, entre d'altres, de les propostes de la Garden City de Hobart i els projectes de John Mansfield Park a Londres. Probablement li hauria agradat avui estar aquí i sentir la conferència de Jan Güell. Deixeu-me dir de passada que si quan vàrem iniciar l'any passat aquestes sessions de l'urbanisme comparat lamentàvem la mort de Manuel Pla Morales, aquest any ens dol el traspàs del nostre mestre Manuel, membres de l'agrupació. No sé si avui ens en parlarà Jan Güell, però recordo com ja fa uns anys el president Pujol es va produir el desmantellament de l'estructura de l'àrea metropolitana de Barcelona. Va ser un desmantellament que semblava fet per evitar el contrapoder polític dels municipis de l'àrea envers la capital. Aquest fet, en aquells moments, ens va semblar comparable al desmantellament del Great London que va iniciar la primera ministra Margaret Thatcher, potser també per les mateixes raons. No sabem com funciona avui l'estructura metropolitana a Londres, però sí que sabem que a Catalunya l'àrea metropolitana de Barcelona a data d'avui s'hauria de racionalitzar i agilitzar més enllà de les diferències ideològiques i polítiques de tots els municipis que la composen, i això sembla cada vegada més urgent. És un plaer tenir avui amb nosaltres Jan Güell Rotllant. Abans, quan acabàvem la carrera, teníem la feina assegurada. Ara no és així, i posats a emigrar com a arquitecte, m'hauria agradat ser un emigrant com ell. Si em reencarno, vés a saber, i aquí encara no hi hagués feina, potser m'agradaria fer com ell. Fixeu-vos bé, abans d'acabar la carrera, Jan Güell ja treballava amb Norman Foster. Ho va fer des de 1966 fins al 2001. Primer van ser unes estades de 8 setmanes com a estudiant, 1996, 1997 i 1998. Em sembla que els seus pares el van convèncer, assenyadament, que tot i el treball
tot i treballar amb Norman Foster, calia acabar la carrera, i assenyadament els hi va fer cas. Acabada la carrera d'arquitectura, s'incorpora també a l'estudi de Foster el 1999. Amb Norman Foster va treballar en els següents projectes: el metro de Bilbao, el campus financiero del Banco de Santander Central Hispano a Boadilla del Monte, a l'estació intermodal de Parramatta, Sydney, Austràlia, a la nova seu del New York Times a New York City, l'ordenació urbana de Kian Van a Bangkok, Tailàndia, la University Technology Petronas de Kuala Lumpur a Malàsia, l'habitatge i museu d'art particular a Kamakura, a Japó, i el London Millennium Tower de la City de Londres. L'any 2001 deixa el despatx de Foster i se'n va amb Richard Rogers. S'incorpora al despatx de Richard Rogers el 2001 i n'és anomenat associat el 2004. Treballa en diferents projectes: Grand Union Building a Londres, Mori Tower a Tòquio, Ciutat Judicial Barcelona i l'Hospitalet de Llobregat, Torre Espacio, Avenida de la Castellana de Madrid, Torre Mútua, Avenida de la Castellana, Bodegas Protos, Peñafiel, a Valladolid, i Barangó Masterplan, Sydney, Austràlia. Actualment, i ara acabo, actualment forma part de l'equip del projecte del Lidenhall Building, una torre d'oficines de 225 metres d'alçada en construcció, just al davant de l'edifici Lloyds a la City de Londres. És responsable del disseny i la coordinació de la galeria, el primer nivell de la megaestructura, amb 5 plantes suspeses sobre el nou espai públic. La construcció és totalment prefabricada, degut a les restriccions del solar i l'ajustada planificació. Bé, fet aquesta presentació, Jan Güell, com vulguis. Moltes gràcies per la introducció i per la invitació, estic molt content d'estar aquí. Jo, quan em van demanar si podia fer aquesta sessió, vaig comentar que la meva feina no és estrictament d'urbanista, és més aviat d'arquitecte, en el sentit de disseny d'edificis i coordinació d'obra. Però bé, havent estudiat a Barcelona, evidentment tinc un interès per l'urbanisme i a l'estudi toquem molts temes d'urbanisme. I he fet un plantejament de la xerrada com si féssim un passeig pel riu, com si anéssim des de l'estudi, que estaria al final de la fotografia, al sud-oest de Londres, fins aquí a la City, on estem aixecant aquesta torre en la que hem treballat els últims 11 anys. Començarem amb algunes imatges de la Terra en vista de nit. Són imatges que ens ajuden a recordar que el planeta és petit i té recursos limitats. Aquestes imatges farem una aproximació gradual a Londres i serviran per fer algunes reflexions molt, molt genèriques sobre com cada escala influeix el que passa a Londres. Com segur que molts sabeu, des de fa un parell d'anys més de la meitat de la població mundial és urbana. Les ciutats ocupen el 2% de la superfície del planeta i són responsables del 75% de les emissions de CO2 entre els edificis i el transport associat. Europa es troba en un escenari relativament tranquil en quant a creixement econòmic i migració de les ciutats, molt lluny del que està passant a Àsia o a Latinoamèrica. Però Londres és una mica singular en el sentit que està creixent. En els últims 10 anys ha guanyat 1 milió de persones i actualment en té 8,2. Un de cada 3 londinencs són nascuts fora del Regne Unit. És una societat multicultural, es parla més de 250 llengües i és la 6a zona urbana amb PIB a nivell mundial. És la ciutat més visitada del món, amb 24 milions de visites a l'any. I en el context europeu detectem una creixent competitivitat de les principals grans regions urbanes. Es pot considerar que Londres afecta i és la capital del sud-est d'Anglaterra, que és la gran regió urbana més gran d'Europa, té 19 milions d'habitants amb 28.000 metres quadrats. Té una xarxa ferroviària molt extensa, amb connexió amb tren de la velocitat amb el continent des del 94,
6 aeroports i 2 ports internacionals, però en canvi té una xarxa de carreteres compacta. Té la major concentració d'estudis de superiors, amb 43 universitats, el 91% d'ocupació és en sector serveis, i el fet que el Regne Unit pertany a la Unió Europea ens afecta la nostra feina, sobretot en normativa mediambiental, i en intentar assolir el compromís de reducció del 80% de les emissions de CO2 pel 2050. En el context del Regne Unit, la capital d'estat té el 13% de la població, que són 62 milions d'habitants. Des del 2004 hem vist constants canvis en la legislació urbanística. A més, amb el procés d'evolució de competències als països d'Escòcia, Gal·les i Irlanda del Nord, cada país està tirant per vies diferents. Anglaterra s'està alleugerint el planejament i, en canvi, els altres 3 països preparen reformes per reforçar-lo. I tot això vol dir que segurament Londres és la regió amb el sistema de planejament més complex del Regne Unit. Londres té una densitat de 4.500 persones per quilòmetre quadrat, que ve a equivaldre a un terç de la de Barcelona. Ocupa una zona d'un cercle d'uns 50 quilòmetres de diàmetre. Conté 13 de les 20 zones urbanes més degradades del Regne Unit. I des de l'any 2000 torna a tenir govern metropolità, després d'un buit de 24 anys. I des de l'any 2000 té per primera vegada alcalde. Té un patrimoni històric molt important. I això, en quant a planejament, vol dir que la nostra feina es fa en el marc del Pla Estratègic de Londres, redactat per l'alcaldia, de la que en portem ja 3 versions, el Pla de Protecció de Vistes de Londres, que a més t'ha d'explicar el que és, 33 plans locals de cadascun dels districtes, i el Pla Local de la City, que és una entitat independent. Si anem a l'espai natural on es troba Londres, i apliquem un filtre que ressalta l'aigua i la vegetació, podem veure 2 coses importants. Una és que es troba a la desembocadura del riu Tàmesis, que aquest tram de riu és navegable, on actualment s'hi desenvolupen usos recreatius i comercial i residualment industrial, que està afectat per les marees del Mar Nord i té unes barreres per controlar que no s'inundi. I també veiem el que s'anomena el cinturó verd, que és tota aquesta corona al voltant de Londres, que té 35 quilòmetres d'amplada, que es va establir a finals dels anys 40, com a moltes altres ciutats a Anglaterra, per evitar l'esprol, per evitar la dispersió urbana. És una zona no urbanitzable, tot i que això actualment es comença a debatre. Si mirem en Londres en si, i a partir d'aquesta fotografia veureu que he posat un número a dalt a l'esquerra de la imatge i equival a la distància real sobre la Terra de cada una de les fotografies, perquè us feu una idea de referència. No? Doncs aquesta, per exemple, són 70 quilòmetres d'amplada, on podem veure aquesta gran taca en la que costa molt llegir cap estructura. Londres no ha tingut un creixement planificat, ha anat creixent de forma orgànica, absorbint nuclis existents i principalment seguint els límits de propietat del sòl. És un continu de racons i per la seva dimensió i per la seva estructura és molt difícil conèixer el bé. És molt difícil navegar-hi. Té més de 25.000 carrers, amb la dificultat afegida de que en anglès fan servir pel terme carrer una infinitat de noms. Llavors, doncs, per exemple, pot haver-hi 45 topònims a Victoria, pot haver-hi Victoria Street, Victoria Road, Victoria Mews, i totes poden estar a puntes diferents de Londres, amb la qual cosa és molt difícil conèixer-la bé. Aquest és el perfil
de la ciutat de Londres. I si sobreposem més o menys l'extrem est del Tàmesis en aquest perfil sobre la desembocadura del Besòs, ens dona una taca com aquesta, que cobriria l'àrea metropolitana de Barcelona, arribaria fins a Vilafranca del Penedès, Igualada, Terrassa i Mollet. Quan parlem de Londres, parlem de Londres exterior, format per 21 districtes en blau fosc. Parlem del Londres interior, format pels 12 centrals. Parlem d'una zona central d'activitats, que és el Londres més conegut, diguéssim. I parlem de la City de Londres, que és aquest punt blau, que és una entitat independent de la ciutat. Ens centrarem en aquesta zona per fer el recorregut, que són uns 20 km d'amplada, i anirem des de l'estudi al sud-oest fins a la City, que equival més o menys a recórrer la Diagonal de Barcelona. Començant al districte de Hammersmith and Fulham, anirem a Kensington, Richmond, Wandsworth, Westminster, Greenwich, la vall del riu Lee, Southwark, Camden i la City. I per cada una d'aquestes zones he escollit una fotografia de 2 km d'amplada que equival a aquesta porció del casc antic de Barcelona, i després per cada projecte he escollit una de 500 metres d'amplada que equival més o menys a l'espai que tenim aquí davant del col·legi. Si anem a Hammersmith and Fulham, que és una zona més aviat residencial, de molt baixa densitat, aquí es troba l'estudi davant de la reserva natural de Wandsworth, que s'ha creat fa relativament poc, i l'estudi es troba en aquest complex d'aquí. Són uns antics magatzems industrials construïts a principis del segle XX que van ser rehabilitats per formar un complex d'empreses creatives. Aquesta és una foto de família a l'obra de Bodegas Protos a Valladolid, de la que vaig ser arquitecte del projecte. Som un estudi internacional amb 180 persones i parlem unes 20 llengües. Al centre d'aquest complex, on està l'estudi, hi ha aquest pati jardinat que s'obre al passeig del riu, i que en aquesta fotografia dels anys 50 podem veure com era utilitzat com una planta recollida d'olis industrials. El riu Tàmesis i el fet de ser navegable va facilitar el desenvolupament de Londres com la principal ciutat industrial d'Anglaterra, i la revolució industrial entre el 1760 i el 1840 la va transformar per complet. La migració al cap a la ciutat s'assentava en barriades, amb precàries condicions de salubritat, i durant l'època victoriana es van fer importants reformes urbanístiques per intentar millorar les condicions. La màquina de vapor va permetre la invenció i l'expansió del ferrocarril, i Londres va desenvolupar el primer metro del món, del que en celebrem 150 anys aquest any, i les grans estacions de ferrocarril. Aquesta foto és de Sant Pàncras, que recentment ha estat reformada per convertir-se en la principal estació d'alta velocitat. Londres té 11 línies de metro, que cobreixen pràcticament aquest cercle de 50 km de diàmetre, i moltes més línies de tren en superfície. Si anem al districte de Kensington and Chelsea, i a la zona de Knightsbridge, al costat de Hyde Park, podem veure el model urbà victorià de densitats similars a les europees del segle XIX. I podem veure alguns elements característics d'aquella època, com els creixents, aquests
semicercles, aquestes relacions amb semicercle, o les places ajardinades envoltades per blocs tancats. En aquest context hi hem desenvolupat aquest projecte residencial per substituir un edifici obsolet d'oficines dels anys 60. El solar té uns 45 metres de profunditat i en lloc de fer un bloc amb pati tancat, la nostra resposta va ser crear 4 pavellons independents que s'alcen en resposta al context i que amb la seva forma acunyada garanteixen vistes i llum a totes les vivendes, alhora que tenen uns nuclis de comunicació verticals entre ells que permeten la transparència entre el parc i Knightsbridge darrere a nivell de carrer pels peatons. Té un sistema de lames fixes a la façana que garanteixen la privacitat entre els blocs alhora que faciliten aquestes vistes del parc o de Knightsbridge. I la composició està basada en mòduls de doble planta i uns materials escollits per reinterpretar en clau contemporània el caràcter dels edificis de la zona. Les condicions de vida en les barriades industrials continuen sent molt dures i a finals del segle XIX va sorgir el moviment de la ciutat jardí, de la que parlava l'Àpid abans. Aquest és el clàssic diagrama de Howard, el 1898, que explicava que seria possible combinar les millors condicions de vida del camp amb les de la ciutat. Les ciutats jardí es desenvolupen allunyades del centre i allunyades de la indústria contaminant. I per posar-ho en perspectiva, això passa només 30 anys després de que s'implementés el Pla Cerdà a Barcelona, amb un model d'usos mixtes, segurament perquè la indústria no era tan pesada. Aquesta segregació de l'ús residencial i la baixa densitat s'extén pels suburbis de Londres fins ben bé als anys 70. I aquesta fotografia de la dreta és segurament el paisatge típic de Londres, el paisatge urbà típic de Londres. Londres té una ocupació al centre equivalent, té una densitat d'ocupació al centre equivalent a Nova York i Hong Kong, però en canvi té una densitat residencial 2 o 3 vegades inferior. A part de raons econòmiques o històriques, crec que també hi ha raons culturals perquè s'hagi imposat aquest model de baixa densitat. En aquell llibre, Observant els anglesos, l'antropòloga Kate Fox resumeix el caràcter dels anglesos amb aquest diagrama, on situen al centre del caràcter dels anglesos la dificultat per les relacions socials. Això és una mica dur, jo diria més com la necessitat de privacitat. I explica d'una forma molt, molt divertida que aquesta dificultat social genera una sèrie de reflexes, que són l'humor, la moderació, la hipocresia, no? Coses que pels que coneixem els anglesos, valors com jovenet, la cortesia o la modèstia, i actituds com l'empiricisme, la consciència de classes i un cert pessimisme. Si tornem al pòster aquell del metro de Londres, i anem a Richmond, podem veure un dels espais naturals excepcionals dins la ciutat que és accessible amb el metro, com és el parc de Richmond, amb 255 hectàrees. I en els edificis que veiem al final, és el conjunt de vivendes d'Alton Estate, que és un dels conjunts que estudiàvem a l'Escola de Barcelona. A l'arquitectura moderna, després de la Segona Guerra Mundial, li va tocar el paper de la reconstrucció, va assumir gran part de la reconstrucció, i durant els anys 60 i 70 va assumir el paper de fer insercions en tots els barris de Londres amb una política de distribució de
una política de barreja de rendes per evitar guetos. I això ha provocat que fins avui en dia hi hagi una part de la societat que és reaccionària envers l'arquitectura i l'urbanisme modern. És part de la nostra feina com a arquitectes de Londres resistir aquesta antipatia cap a l'arquitectura moderna. Aquestes intervencions han deixat un paisatge molt eclèctic. I si anem a la zona de Wandsworth i a Battersea, vam fer aquest projecte residencial fa uns anys en un context totalment dispar. Per una banda teníem una antiga església centenària, vivendes neorurals mirant el riu, casetes entre mitgeres i blocs moderns de vivenda social. I en aquest cas la resposta va ser centrar la defecabilitat cap al costat del riu per alliberar el context de l'església i alinear-lo amb l'alçada dels blocs residencials contigus. Si anem a Westminster i ens acostem a la seu del govern, al Palau de Westminster, explicaré que durant l'era moderna la política al Regne Unit està marcada per dues visions oposades sobre la planificació urbana entre laboristes i conservadors, que són els dos partits majoritaris. Els laboristes han vist històricament l'urbanisme com una eina de reequilibri social i han volgut reforçar-lo, i els conservadors han volgut alleugerir-lo i ho veuen com un impediment pel progrés. Aquesta confrontació va arribar al moment de màxima tensió quan Thatcher va eliminar el Great London Council, al que es referia l'Agapit abans, liderat per Ken Livingstone, que tenia de seu en aquest edifici d'aquí, just a l'altra banda del riu, i tenien una batalla molt sonada on Ken Livingstone actualitzava cada dia el número d'aturats a Londres amb uns cartells gegants fins que Margaret Thatcher va abolir de cop el govern metropolità. El planejament coordinat de tota l'àrea metropolitana va desaparèixer i va ser bé assumit per cada un dels districtes amb alguns temes molt generals que assumia el govern central. El govern laborista de Blair va restituir el govern metropolità i va generar una sèrie de reformes que han sigut molt efectives per la regeneració urbana de la ciutat, sobretot Londres, en la línia de la seva tercera via. Molts d'aquests canvis s'han fet amb operacions conjuntes del sector públic i privat. Des del 2010, el govern de coalició conservador i laborista ha introduït tota una sèrie de reformes que recorden la política de Thatcher, com són les zones lliures de planejament, o eliminar la jerarquia de decisions respecte al territori, en el que ells han definit com nou localisme. El Regne Unit no té constitució escrita perquè des de la Revolució Gloriosa el 1688 el sistema polític ha estat marcat per una evolució continuada. Es diu que el conjunt d'institucions, lleis i convencions són el que formen la Constitució. I el sistema legal està basat en el dret consuetudinari en lloc del dret civil, el que es coneix com common law o English law. La llei anglesa està basada en tradicions centenàries i en la jurisprudència, i el conjunt de lleis va evolucionant i va creixent a mesura que els jutges dicten sentència. El sistema legal llavors confia en l'argumentació de cada cas i en el sentit comú dels jutges. I el Parlament només intervé redactant lleis en temes nous o quan els temes esdevenen massa complexos, i de fet només ho ha fet en els últims 150 anys.
Ara us penseu que me'n vaig una mica de mare, però això té molt a veure amb com funciona el sistema de planejament. I de fet el sistema de planejament té molts mecanismes semblants al dret anglès. Hi ha lleis d'urbanisme, hi ha plans de desenvolupament d'infraestructures, hi ha plans locals, però són més aviat estratègics i són suficientment inconcrets perquè es puguin interpretar de forma flexible en defensa de l'interès comú en cada cas. És un sistema discrecionari. Aquest és un quadre explicatiu d'un llibre sobre planejament urbà. No repassaré tot el procés, però bàsicament aquest és el procés de planejament que us intentaré resumir. El sistema funciona de manera que un promotor presenta el seu projecte a l'autoritat local, que en el cas de Londres són els districtes, perquè l'aprovi i sigui incorporat en el planejament. No és el planejament el que dictamina el que es pot fer en un solar, sinó que el promotor proposa. La comissió de planejament del districte l'analitza en funció del seu pla de desenvolupament local i en fa una resolució. I per fer-ho es recolza en informe del seu equip tècnic i, segons el cas i segons convingui, en informes de patrimoni anglès o en altres organismes. A excepció de projectes de petita escala, hi ha a més un procés d'exposició i consulta pública, i en cas de no aprovació hi ha tot un sistema de recursos. Quan l'interès del projecte sobrepassa el d'una autoritat local, és automàticament rebutjat i passa a mans del secretari d'Estat, si és que és d'interès més enllà de l'autoritat local. I normalment el secretari d'Estat fa una consulta pública per analitzar aquell projecte. Són processos que poden ser molt complicats i el cas més conegut és el de Terminal 5 de l'aeroport de Heathrow, un concurs que vam guanyar el 89 i que no es va poder inaugurar fins al cap de 19 anys perquè la part d'aprovació del planejament va durar 8 anys. Com a arquitectes treballem en el marc de normes urbanístiques i de l'edificació redactades pel Parlament, però també hi ha algunes parts del dret consuetudinari de la llei anglesa que ens afecten, principalment pel que fa a les parets mitgeres i en tots els límits de propietat i en el que s'anomena drets de llum. El dret de llum és una servitud que adquireix el propietari d'un edifici al cap de 20 anys de disfrutar d'una finestra. I aquesta foto al barri de Clankerwell mostra alguns propietaris que han adquirit aquest dret i que ho anuncien a fora perquè sàpiga i no hi hagi ningú que intenti bloquejar-los. I com a arquitectes hem d'estar pendent de l'evolució d'aquestes qüestions i la nova jurisprudència que en alguns casos va generant. Com us deia, l'any 2000 es va restaurar l'Ajuntament Metropolità i ho va fer en aquest edifici d'aquí, dissenyat per Foster & Partners, just a la banda sud del riu, davant de la Torre de Londres. I tot i que ha anat guanyant progressivament en competències, ha aplicat polítiques força contundents per regenerar i revitalitzar la ciutat. Ara us ensenyaré una sèrie de gràfics del Pla Estratègic de Londres que són bastant interessants. Si comencem per l'evolució de la població, veiem una crescuda de població tant de Londres interior com de Londres exterior, que anaven pràcticament en paral·lel durant la revolució industrial i fins al final de l'època victoriana, al 1901. Després veiem una davallada de la població interior, però un creixement
de Londres exterior, en els suburbis, amb el moviment de la ciutat jardí. Després veiem una davallada tant de l'interior com de l'exterior. Després de la Segona Guerra Mundial, que és deguda als New Towns, que són noves ciutats que es van edificar fora de l'anell verd de Londres, i n'hi va haver com tres generacions, la del 49, la del 61 i la del 67, una certa estabilitat fins al 2000, i després la remuntada dels últims 10 anys que us parlava a la introducció. És interessant veure que el creixement de la població va acompanyat d'un creixement de la densitat. I això és perquè al tenir el cinturó verd, doncs automàticament la densitat puja. A l'excepció de la City, que és aquesta línia d'aquí, que després de la revolució industrial per població i comença el seu paper com a zona comercial de la ciutat. La densitat del Londres interior està entre 150 i 250 persones per hectàrea, mentre que l'exterior és típicament suburbana. Si mirem a l'edat dels edificis residencials, veiem que el Londres exterior es construeix bàsicament durant el segle XX, i també és interessant veure la part més nova de Londres, que és tot el est, que és on es concentraven totes les indústries i els grans magatzems en la part final del riu. Aquest és un mapa de les zones més degradades de Londres, i és curiós veure també la concentració que es produeix a l'est. El Pla de Londres té aquest diagrama resum, on s'explica les noves línies de metro ràpides que estan construint el Crossrail a través de Londres, on explica el que s'anomena zones d'oportunitat i d'identificació. Les zones d'oportunitat, sobretot al sud del riu, són zones amb un planejament més relaxat perquè atraguin promotors, i es defineix una sèrie de corredors, sobretot connectant amb els diferents aeroports. Sorprèn bastant que el Pla de Londres no ha canviat massa entre el primer alcalde Livingstone, que era l'antic líder del GLA, l'antic líder del Great London Council quan Margaret Thatcher el va desmantellar, que va ser el primer alcalde, amb l'alcalde conservador Johnson actual. Hi ha hagut coses que han canviat una mica, però en essència no ha canviat molt. I aquestes polítiques bastant contundents de les que deia abans són els que us he resumit aquí a la dreta, que és, en primer lloc, mantenir el cinturó verd, després només permetre construcció sobre terrenys ja edificats o reciclant edificis, una exigència d'un 50% d'unitats de vivenda assequible associades a qualsevol promoció. Això he ficat un asterisc perquè la pràctica, l'aplicació és molt, molt complicada, i sempre hi ha l'argument de que no és econòmicament viable el projecte i de més, però normalment s'aconsegueix complir un 35%, augmentar la densitat al voltant del transport públic, una important inversió en transport públic i en infraestructures per a la bicicleta, una taxa de congestió, que és una tarifa que has de pagar per entrar amb cotxe al centre de Londres, una xarxa d'espais públics i espais verds, i aquí he ficat un altre asterisc perquè el pla inicial que s'havia de fer 100 nous espais públics a Londres, només se n'han arribat a fer 3, i un 60% de reducció de les emissions de CO2 pel 2025. Com a exemples de reutilització de terrenys industrials, anirem primer a Greenwich, on vam dissenyar la carpa pel Dome, per a celebració del mil·lenni, que està a l'altra banda de Canary Wharf,
que són els antics molls, on als anys 80 es va establir com una zona lliure de planejament i com una zona exempta de taxes per atraure inversors, i on s'ha fet un barri d'oficines exclusivament, i on vam dissenyar també el pla mestre per la península, per desenvolupar-se com un nou barri d'usos mixtes que s'organitza al voltant d'un parc central. Actualment la zona més important de transformació industrial es troba al nord, això és la península de Greenwich, i això és tota la conca del riu Lee, que és un afluent del Tàmesis, que com vèiem abans és la zona on hi ha la concentració més gran de zones degradades de Londres, i on s'hi ha fet una inversió sense precedents per descontaminar el sòl, per ubicar la segona estació de tren d'alta velocitat, Stratford, i per fer el Parc Olímpic. El Parc Olímpic és el tercer més gran de Londres i el més gran que s'ha fet a Europa en 150 anys. I el pla d'aquesta nova zona d'usos mixtes inclou la construcció de fins a 30.000 vivendes en els propers anys, i així concentra la principal aposta de creixement futur de la ciutat. Això és la zona al voltant de l'estadi i a l'estació d'alta velocitat. Si anem a Sadec, veurem la principal reforma urbanística acabada dels últims 15 anys, que és la vorera sud del riu, en tot el centre de Londres. El sud del riu tradicionalment ha estat més pobre que el nord, i sembla que Londres ha descobert que des del sud tens vistes fantàstiques del nord, i una sèrie d'actuacions molt encertades i molt enllaçades han generat un passeig que és l'espai públic més concorregut de la ciutat. Unes reformes del govern Blair va ser reformar la Loteria Nacional de manera que tots els guanys tinguessin una afinitat social, i això va servir per finançar projectes de regeneració urbana. En el cas de Londres, doncs, per exemple, va ser el pont del Mil·lenni, que és el primer creuament del riu construït des del 1894 amb el pont de la Torre de Londres, que enllaça la catedral de Sant Pol amb l'antiga central hidroèutica de Southwark, que és on, també finançat per la Loteria Nacional, s'ha reformat com el Museu d'Art Contemporani de la Tate Modern. Darrere de la Tate ens van encarregar un projecte residencial en aquest solar d'aquí, un solar molt difícil, amb una geometria complicada, i envoltat de construccions molt eclèctiques en volum, caràcter i materials, i també amb moltes restriccions, pel que us deia abans, dels drets de llum de totes aquestes vivendes antigues. El solar és el que ocupaven aquestes naus industrials. La resposta va ser una família d'edificis que varien en alçada responent a l'entorn i que generen una permeabilitat nord-sud a nivell visual i també a nivell peatonal, com veieu en aquests dos diagrames. Això és la Tate i l'ampliació de la Tate, i això són els quatre pavellons amb un espai obert a planta baixa, i com el conjunt d'edificis s'escalonen cap a la part més alta d'aquests blocs d'oficines i la pròpia Tate, i baixen amb alçada cap al conjunt de vivendes existents.
El llenguatge arquitectònic està basat en un sistema d'elements que generen una identitat conjunta i que permeten que hi hagi variació de tipologies dins dels blocs, però que mantinguin una unitat, sobretot amb l'expressió de l'estructura i els mòduls de tres plantes. Anem al districte de Camden i ens acostem a la zona de Bloomsbury i el British Museum. Estem fent l'ampliació del museu en aquesta part d'aquí. Per ubicar les instal·lacions de conservació de la col·lecció i una nova sala d'exposicions especials. L'edifici es troba en una zona de conservació i amb edificis, els edificis colindants tenen la màxima protecció de patrimoni anglès i el procés de planejament o la sol·licitud d'aprovació de planejament ha estat especialment complicada per les sensibilitats i per la comunitat local. El projecte respon als volums i als materials del context i desenvolupa una gran part del seu programa sota rasant a través d'uns grans patis enlluernaris, i només amb solucions d'aquest tipus i una gran sensibilitat vers l'entorn hem aconseguit obtenir el permís de planejament. Finalment anirem a la City. Això és el projecte de Neobankside que explicava abans, la Tate, el pont del Mil·lenni, això és la Torre de Londres, això és la catedral de Sant Pol. La City és la ciutat fundacional de Londres, és la ciutat emmurallada i té una estructura de carrers medievals. El projecte de la torre es troba en aquest solar d'aquí, just davant del Lloyds, també de l'estudi, i a prop del mercat de Leadenhall, i a prop de Swiss Re, el projecte de Foster and Partners. La City va patir el gran incendi de 1966, i com mostren aquests dibuixos històrics, va quedar totalment destruïda. Christopher Wren, arquitecte de la catedral, va fer una proposta d'un pla de retícula radial, però aquest va ser rebutjat pels mercaders de la City i es va acabar reconstruint respectant exactament els límits de propietat d'abans del foc i aplicant unes noves lleis només en referent en la prevenció del foc d'un edifici a l'altre, que són vàlides avui en dia i que ens han afectat en l'edifici de la torre. Les autoritats de planejament de la City sovint fan referència a aquests dibuixos històrics d'abans de l'incendi i que mostren vistes des d'un punt de vista imaginari al sud del riu, i on es veu el perfil de la catedral de Sant Pol i el perfil de la Torre de Londres i edificis, alguns amb alçada entremig, que jo ràpidament, de forma ràpida, he reproduït amb dues imatges que tenia del projecte. Davant del solar de Leadenhall Building, que és aquest, es troba el Lloyds, que va ser un edifici que va completar l'estudi als anys 80. Va ser un concurs restringit que es va guanyar amb una proposta que responia a la necessitat del programa de proporcionar un espai pel mercat d'assegurances que resultés flexible i que pogués perdurar durant més de 30 anys, demanàvem, i la resposta va ser un volum de plantes rectangulars diàfanes
amb un gran buit, amb un gran atri al mig i amb una sèrie de torres perifèriques de serveis que omplen els espais residuals del solar i generen una sèrie de torres que en molts casos enriqueixen perspectives des dels carrers estrets de la ciutat medieval. L'edifici es va construir amb la tecnologia més avançada i té una riquesa de detall pròpia quasi d'una arquitectura gòtica. Després de 25 anys sense cap torre construïda a la City i després de que Margaret Thatcher facilités que es desenvolupés a la zona de Canary Wharf, la City va reaccionar i l'any 96 es va encarregar a Norman Foster el projecte per l'edifici que havia de substituir la seu del Baltic Exchange, que va ser bombardejada a l'any 92 i va quedar totalment destruïda. Es tracta d'una torre de 92 plantes i 382 metres d'alçada, majoritàriament d'oficines, amb dos cossos a la part superior residencial i una sèrie d'espais públics al cel. La proposta va ser rebutjada, però es va començar un procés molt interessant de diàleg entre l'equip d'arquitectes, les autoritats de planejament de la City, Patrimoni, la Royal Financial Commission, per discutir sobre el que era apropiat i no el que era apropiat construir a la City. I el resultat de tot aquest procés va ser Swiss Re, o ara conegut com 30 St. Mary Axe, que és aquest edifici d'aquí. Seguidament van sortir altres propostes i en aquesta època és quan es va convocar el concurs restringit per de l'Edenhall Building, que vam guanyar. El nostre projecte es va aturar perquè Heron Tower, aquesta torre d'aquí, va fer primer la sol·licitud de planejament i el secretari d'Estat va cridar un procés públic. La torre va ser aprovada després d'aquesta consulta pública, aquesta d'aquí, i amb el temps ha generat el que es coneix ara com l'agrupació de torres de l'est, de la zona est de la City, allunyades de la catedral de Sant Pol. A la foto també podeu veure el Shard en construcció, que és l'edifici més alt d'Europa, que va venir després, també després d'un procés de consulta pública. Una part important del pla estratègic de Londres és el pla de preservació de les vistes de Londres, que explica aquest document. Hi ha 27 vistes protegides que estan organitzades en 4 categories. Són vistes des de punts donats de la ciutat, molts d'ells turons, en els parcs més importants. I l'objectiu és preservar la vista des d'aquests punts d'edificis històrics, sigui Westminster o sigui la catedral de Sant Pol. El gràfic de l'esquerra il·lustra com cada una d'aquestes vistes afecta els diferents districtes i com afecta a patrimoni. La més difícil de totes, que després us ensenyaré, és aquesta des de un turó a Richmond fins a la catedral de Sant Pol, a més de 15 quilòmetres de distància. A més d'aquelles vistes, hi ha una sèrie de vistes locals al riu, des de tots aquests punts, on s'ha de preservar també el perfil dels edificis històrics vers el cel, el perfil del Palau de Westminster o de la Catedral de Sant Pol o de la Torre de Londres. I com a exemples us ensenyaré aquests quatre tipus. Com a panorama de Londres, aquesta és una vista des de Primrose Hill i per aquí veiem la Catedral de Sant Pol
Com a vista lineal, aquesta és una vista des de, el Mall, a prop de Trafalgar Square, mirant cap a Buckingham Palace. Com a panorama de, del riu, aquesta és la vista des del pont de Waterloo, també veient la cúpula de Sant Pol. I com a, vistes en el paisatge urbà, i aquesta des del Serpentine de Hyde Park, veient a Westminster. El pla determina exactament com són aquests punts de visió i fixa tots els paràmetres geomètrics possibles. Determina des de quin punt són aquestes vistes, determinant l'amplitud del corredor, que és aquesta franja taronja, l'amplitud de les zones perifèriques, que és aquesta groga, i fins on arriba el fons de la vista. I el que es busca és preservar el perfil d'aquests edificis en el cel i no només protegir-los amb edificis que puguin estar davant, sinó amb edificis que puguin estar darrere. Així, per exemple, doncs, la vista de Primrose Hill sobre el Palau de Westminster genera aquest pla imaginari sobre la ciutat. En vermell seria el primer pla i en groc seria el fons. Aquesta és des de Primrose Hill també mirant cap a la catedral de Sant Pol. S'intenta conservar el perfil de la catedral des d'aquesta cota d'aquí. I aquesta és aquella que us deia que és bastant curiosa i complicada, que és el turó d'Enric VIII a Richmond, a 15,16 quilòmetres de distància. Que és la vista de Sant Pol des d'aquesta clariana dels arbres, vista des d'una altra clariana dels arbres, vista des d'aquesta estructura de ferro que l'emmarca. 15,16 quilòmetres és com si des del castell de Montjuïc haguéssim de poder veure perfectament un edifici històric amb un gat. La superposició d'aquests corredors sobre la City genera aquest patró. En funció d'això, en els últims anys la City ha generat, ha determinat unes zones en vermell on no és apropiat construir en alçada, i això ha generat una sèrie d'oportunitats que els promotors aprofiten. L'Adam Hall és aquest solar d'aquí, perdó, és aquest solar d'aquí, i he dit que això és una mica, això ha sigut part del procés de la vida de l'edifici. Això és la situació actual, però quan van començar no estava definit tot això. No només tenim tot això, sinó que a més la City, a part del govern metropolità, té el seu propi pla de vistes protegides, que són totes aquestes, principalment des del riu, i algunes en els carrers d'aproximació a Sant Pol. I per nosaltres, de forma crítica, aquesta vista des de Fleet Street mirant cap a Sant Pol, en què el solar del nostre edifici es troba darrere. És una vista històrica de la cúpula de la catedral, i es considera una vista molt important per les cerimònies d'estat. Si extruíssim el solar darrere de la catedral, vist des d'aquest punt, podria generar aquest perfil obstaculitzant l'espai del cel al voltant de la cúpula. I el concurs es va guanyar amb una estratègia que plantejava allunyar-se d'aquest perfil, crear una estructura inclinada d'un bloc d'oficines mirant al sud, amb un diagrama de nou molt clar d'espais servits i espais servidors, i en la part vertical el nucli de serveis.
aquesta resposta a l'entorn va generar un envolvent potencial en què es podia edificar l'edifici, i com a part del sistema de planejament es va entrar en una negociació de fins a quina alçada es podia arribar i el que era raonable i el que no era raonable. I en aquests processos també és important veure quina aportació fa a nivell de ciutat aquest edifici. Per la nostra filosofia d'estudi teníem molt clar que un edifici d'aquesta dimensió, de 225 metres d'alçada i que passaria a ser el més alt de la City, havia de fer una aportació a nivell públic, a nivell d'espai públic i a nivell del que a vegades a l'estudi ens referim com el domini públic. I així una de les primeres propostes va ser que pobles que anomenem, no? Anomenem que la torre hi ha una sèrie de pobles en verticals, que l'inferior estaria erosionat i que generaria un gran volum i un gran espai públic. El nucli es concentra a la cara vertical, a la part nord, i les oficines començarien a partir d'aquesta cota, més o menys a 30 metres d'alçada, i seria la part de l'edifici que està tancada. La proposta es va desenvolupar fins a desenvolupar el projecte en aquest estat, i llavors vam entrar en la fase de planejament pròpiament. Aquesta seria la vista des de Fleet Street i l'edifici en el seu context. Veureu la catedral de Sant Pol al fons, aquí? El Lloyd's. Aleshores, com a part del procés de sol·licitud de planejament, s'han de generar una sèrie de vistes certificades seguint la metodologia exacta aquesta dels punts de vista, mostrant una foto de l'estat actual d'aquella vista i mostrant un muntatge que està fet per una entitat autoritzada de com quedaria l'edifici. Patrimoni Anglès ens en va demanar més de 150, no només de les preservades sinó de les que podrien o no podrien afectar edificis protegits. Així doncs, per exemple, aquesta és la vista des de... Us ensenyaré només 12, eh? Des de Alexandra Palace, amb l'edifici. No sé si veieu la diferència, és molt petita, eh? Està aquí l'edifici. Això és abans i això és després. Des de Parliament Hill, des del parc de Greenwich, aquella tan difícil que es deia Richmond, que de fet no es veu res, quan vas allà la majoria ja no veu res, però ara veu l'edifici, no sé si ho veieu, està aquí, vale? Coincideix just amb el tronc de l'arbre, o sigui que... Des del sud del pont de Londres, des de davant del nou ajuntament, des del pont de Waterloo, des de Tate Modern, des de la pròpia cúpula de Sant Pol, des del claustre de la catedral de Sant Pol. Molts cops les vistes serveixen per demostrar que no afecten el perfil de l'edifici. Des de Mansion House, i evidentment des de Fleet Street, on en vam haver de fer més de 15. Ara, aprofitar aquests... Faré ràpid, en 10 minuts, explicar-vos una mica l'edifici i el procés de l'obra. Aquest és l'espai de la galeria. I l'estructura del cos principal.
L'estructura s'organitza a dos nivells. Un és el nivell local de les plantes de l'edifici i l'altre és el que anomenem la megaestructura, que té 8 meganivells amb 7 plantes cadascuna, que és la que proporciona bàsicament estabilitat horitzontal, que és el principal problema amb aquest tipus d'edifici. Dos principis molt bàsics per l'estructura principal. Un és que com un perfil d'acer es col·loca l'estructura en el perímetre de l'edifici per fer-la més eficient. L'estructura és un tub perimetral rigiditzat i la rigidització s'aconsegueix a base de triangles, que és una figura geomètrica indeformable. I l'estructura s'ha desenvolupat com una estructura metàl·lica cargolada i totalment vista. No hi ha precedents de... Creiem que no hi ha cap precedent d'una estructura d'aquest tipus vista. Per nosaltres era fonamental que l'estructura quedés vista i que s'expressés honestament com el que és. I s'ha treballat amb els enginyers per l'expressió de l'estructura, perquè cada element expressés la funció que està fent. La trobada dels perfils de 7 plantes d'alçada es resolen amb meganusos, que són aquests d'aquí, i perquè es feu una idea de l'escala, aquest és un dels nusos en la talla de fabricació. L'estructura té un perfil continu i el que es fa és anar variant el gruix dels elements d'acer a mesura que l'edifici puja. Té una façana de triple amb un tancament de doble vidre a l'interior, força senzill, de forjat a forjat, i un tancament de vidre simple exterior que crea una càmera ventilada en l'alçada de cada meganivell de 7 plantes d'alçada, que junt amb un sistema de lames ajuden a controlar la radiació solar. El tercer element important és el nucli nord, que és on s'organitzen tots els serveis de l'edifici, els muntacàrregues, els ascensors, els lavabos, els muntants d'instal·lacions, etc. I que s'organitzen tres trams en paral·lel a com està organitzat el trànsit dels ascensors. A la part baixa, servida per aquests ascensors centrals, a la part mitjana, servida per aquests, i a la part alta, servida per aquests, i s'intercol·loquen els lavabos en les parts del nucli que no estan actives, perquè aquells ascensors no serveixen en aquells pisos. Així, les components del nucli nord es van reduint a mesura que l'edifici guanya alçada, i pel contrari de típic edifici amb el nucli central, s'eviten les ineficiències de quan el nucli es va reduint. L'estructura del nucli nord està dissenyada de manera que aguanti el seu propi pes, però que per estabilitat horitzontal es recolzi de l'estructura principal de l'edifici. Això permet que sigui sorprenentment lleugera. Té un element central que són una sèrie de taules, que són aquestes d'aquí, des de les quals aquests braços aguanten les guies dels ascensors i també la façana. I el set totalment transparent mostra totes aquestes parts com si es tractés d'una instal·lació kinètica a nivell de ciutat. Això és espai a dintre d'unes taules ocupat pels lavabos. I aquest és un vídeo que mostra una mica els ascensors com seran, totalment vidriats, i que permeten l'ampliació del domini públic amb el que dèiem. No només els usuaris poden veure el que passa a la ciutat, sinó que la ciutat pot veure com funciona aquesta instal·lació, tot i ser un edifici privat. I l'última part important de l'edifici és la galeria. Aquest buidat en el primer meganivell, que equival a 7 plantes d'alçada i 30 metres,
on els diferents pisos van erosionant. No són pisos d'oficina, són pisos de botigues, de restaurants, i també hi ha, les recepcions de l'edifici. Aquest buit permet el diàleg amb edificis catalogats a l'oest i amb l'església de Sant Andreu a l'est, i permet vistes creuades a través del solar d'aquests edificis. Això és la galeria mirant cap a l'oest, i aquí mirant cap a l'est. La galeria ofereix un nou espai públic a la City, i aquest contribueix a una xarxa de recorreguts peatonals. És una zona molt congestionada i sobretot genera una connexió a través del solar cap a Liverpool Street Station. Dins de la galeria hi ha zones ajardinades, zones amb bancs, amb arbres, els elements de comunicació verticals per accedir a l'edifici, i també espais multifuncionals per diferents activitats i mercats i coses que s'hi organitzaran. Aquesta és la vista del pas per sota del nucli nord, amb aquesta connectivitat en planta baixa. I aquesta és la coronació de l'edifici. Per nosaltres era molt important que la coronació de l'edifici expressés com es resol l'estructura, també per aquesta coherència per mostrar l'edifici íntegrament, i som conscients que serà segurament la part que es veurà més de l'edifici a nivell de carrer. Tot això, en quant a l'obra, ha sigut un procés molt interessant. L'obra s'ha fet, o es farà, en menys de 3 anys. Estem en un solar, en un edifici que ocupa totalment el solar, amb veïns que ocupen l'edifici durant totes les hores del dia, i l'única forma que ha sigut possible desenvolupar-ho ha sigut a través de la coordinació de la fabricació digital. És a dir, les nostres maquetes tridimensionals no només serveixen per fer imatges de l'edifici, no només serveixen per fer la certificació de vistes, i no serveixen per fer els vídeos que hem vist, sinó que serveixen perquè, en col·laboració amb la constructora, es desenvolupi el programa de l'obra. Cada element de l'obra en aquesta maqueta està codificada, i de cada peça en podem saber el seu origen, el seu cos, la seva data d'arribada a l'obra, la seva posada en obra, etc. No sé si és BIM o no és BIM, però bueno, és del que se'n parla avui en dia, no? Un 85% de les components de l'edifici són prefabricades, i com a exemple, doncs, aquesta taula, aquesta secció del nucli nord, es fabrica a Irlanda, es pinta i s'acaba l'estructura, viatja fins a la meitat d'Anglaterra, on s'hi instal·len totes les instal·lacions, arriba un solar a l'est de Londres que fa de magatzem, i que estan les peces de l'obra en stand-by per arribar exactament a l'hora que toca, i aleshores s'hi posen tots els elements de protecció necessària, de manera que quan s'instal·la només cal acargolar-la i connectar-la. Us ensenyaré una mica el que fem a les reunions de coordinació d'obra amb Langer Rock, que és la constructora, que és bàsicament repassar una i altra vegada i una altra vegada i optimitzar la seqüència de construcció. Fa uns mesos els diaris publicaven aquesta foto comparant el polèmic funeral de Margaret Thatcher amb el de Winston Churchill, i molts van escollir la perspectiva de Fleet Street. I bueno, podeu veure com és l'edifici en l'actualitat. És un punt de vista més alt del que hauria de nivell de carrer, i són més desafavorits en Pol, però bueno, us feu una idea de com és. I bueno, finalment, i per acabar, us ensenyaré un vídeo de 3 minuts que hem fet sobre tot el procés de l'obra.
L'obra ha funcionat 7 dies a setmana i durant totes les hores del dia, i s'aprofitava la nit, la calma de la City, per portar-hi els elements més grans, com és aquestes peces d'estructura de 7 plantes d'alçada. Aquesta és una de les taules arribant. Això és el nucli nord. Aquesta és una de les taules pujant per ser muntada. La galeria en el context. L'únic espai disponible per emmagatzemar material ha sigut la galeria durant el procés de construcció. Això és una instal·lació de la façana, la pell exterior, que és de vidre simple i està penjada que de 7 nivells és sumament prima, la perfileria i l'estructura que l'aguanta. La vista és de Fleet Street i és de Leadenhall Street. És del riu. Això és el nucli nord i es comença a veure la... És curiós que tots els edificis de la City són grisos i per nosaltres em sembla que una contribució positiva era portar aquest nucli ple de colors i ple de vida. Aquesta és, crec que és l'última taula sent pujada. Un dels nusos de l'àtic, de l'últim nivell. La vista és del riu. I bueno, finalment, ja per acabar, volia dir-vos que no he parlat gaire de Richard Rogers. Ell és una figura clau en moltes de les coses que he explicat, no només com a director i fundador d'estudi, sinó a més com amb el seu paper en altres facetes, com membre de la Cambra dels Lords, director de l'Urban Task Force, que va ser el programa per regeneració de ciutats del govern de Tony Blair, o com a assessor en cap en urbanisme i arquitectura del primer ajuntament metropolità. I bueno, simplement mencionar que amb motiu de la celebració del seu 80 aniversari aquest mes hi ha una exposició a la Royal Academy que us recomano, i com comentàvem abans, si a més a més ho feu coincidir amb el pont de Mercè, que és el cap de setmana que fan l'Open House a Londres, cobren moltíssims edificis que estan normalment tancats al públic, doncs podeu veure les dues coses si us interessa. Moltes gràcies. Moltes gràcies a Jan Güell. I pensarem en aquesta proposta d'anar a Londres. Ho intentarem. Quan ell em va dir com havia de fer la conferència, diu, ja m'he mirat uns quants vídeos de la web de la UC, on t'ha vist les conferències que s'han fet fins ara, i diu, ja ho tinc preparat. I penso que ha estat excel·lent la manera d'explicar-ho, una manera dinàmica, concreta, objectiva. Ens ha parlat d'urbanisme, ens ha parlat d'arquitectura, i jo penso que ho ha fet molt bé. I tinc una pregunta curta, després ja vosaltres direu les vostres. Però hi ha un fet que alguna altra vegada també ha sortit. A Catalunya tenim tradició de fer planejament, d'apurar molt les coses, a vegades amb un excés o no de reglamentació, però hi és, i per tant, doncs, quan tu vas a fer un projecte, mires el que pots fer. Mires el que pots fer, doncs, i t'has d'adaptar a la normativa que està establerta.
amb un debat que vàrem fer amb els companys que ens parlaven d'Alemanya, Jan Bode i Matthias Hilger, a l'hora de parlar sobre el tant per cent que hi havia d'haver-hi amb les sessions per posar equipaments, em sembla, si no m'equivoco, va dir no, el tant per cent no n'hi ha, el que faci falta, el que faci falta per posar aquell equipament que és necessari. I tu ens has plantejat una cosa absolutament diferent, que és de dir, no, hi ha un pla estratègic i aleshores tu fas el teu projecte i el portes a l'Ajuntament i ells el poden incorporar en el planejament. És a dir, tu no vas a preguntar res, fas el teu projecte i llavors igual s'incorpora. O sigui, hi ha un pla estratègic més o menys flexible, sí, però mesurat d'alguna manera per qui ho ha de mesurar, per tècnics, sí, i per polítics, i després ells decideixen. I llavors sí, és un mecanisme absolutament diferent del, sí, que tenim aquí. Sí. I que m'agradaria que el comentessis una mica, així ni que fos breument, a veure què opines d'això. Perquè pel que fa en aquestes esforç per objectivitzar les vistes, m'ha semblat també molt, molt interessant. Les vistes poden ser molt subjectives o no, i aquí tenim molts documents que són cartes de paisatge que parlen de perspectives i parlen de visions, i quan tu posaves tantes línies de les vistes, a mi em recordava com els esquimals al nord endevinen 10 o 15 tipus de blanc, detallen, objectivitzen 10 o 15 tipus de blanc. Doncs aquí hi ha una objectivització molt apurada, diguem-ne, molt concreta d'aquestes vistes, sí, que a més són prou normatives perquè s'han de complir. Però aquesta proposta, que em sembla enginyosa, de dir, jo faig el meu projecte i a veure si que s'incorpori en el planejament. Això suposo que té molt a veure amb els valors, que abans també ho comentàvem, amb els valors que hi ha dintre el cap, tant dels polítics com dels tècnics, en certs països d'Europa, però evidentment també en un moment en què l'economia de mercat i els mercats volen fer el que volen, algunes mesures tenen que haver-hi. No sé, m'agradaria si poguessis, sí, contestar breument això i després ja donem la, sí, paraula a molta gent. Bueno, començant per les vistes, si es proposa una metodologia molt clara i tu has de demostrar aquestes vistes, però evidentment després hi ha una discussió molt subjectiva, no? de si aquell perfil està danyant o no, o sigui, que si aquell edifici està danyant o no l'espai al voltant del cel d'un altre perfil. O sigui, hi ha una discussió subjectiva de si s'està afectant més o menys, vull dir, que al final hi ha una qüestió d'interpretació i el planejament és discrecional en aquest sentit. Té aquest paral·lelisme amb el sistema legal que deia, al final s'avalua el cas i es decideix si ha de ser aprovat o no ha de ser aprovat. I respecte al que dius tu més d'aquesta flexibilitat del sistema de planejament o del mecanisme pel qual tu proposes, bueno, això depèn una mica del tipus de projecte, no? Si és una caseta entre fileres, evidentment està bastant establert el que es pot fer i no es pot fer. Ara, amb projectes de certa manja o de certa complexitat, hi ha més coses en joc i jo penso que a la ciutat li interessa escoltar el que el promotor o el que un equip d'arquitectes estan proposant, no? Però és una actitud una mica com jo crec que té molt paral·lelisme amb el que deia de la Constitució, no? Aquí tenim una Constitució a partir de la qual es determinen totes les lleis. Allà les lleis s'han anat fent, no? És una actitud més empírica vers les coses, més racionalista, no? Vers les coses. No hi ha un sistema suprem per sota del qual totes es desenvolupen, sinó que les coses, bueno, es van fent i es van demostrant si són apropiades o no són apropiades. I com el sistema judicial, requereixen d'aplicació del sentit comú. I què és el sentit comú, doncs? Bueno, per alguns serà una cosa i per uns altres serà una altra, no? No és totalment fix el que és raonable fer o el que no és raonable fer, no? Però bueno, sí que té que veure amb el luteranisme, no? Jo us ho explicava en aquell diagrama de Kate Fox, no? sobre la descripció del caràcter dels anglesos, un aspecte molt important el caràcter anglès és el fair play, no? o la justícia en les accions que tu prens, no?
i penso que, bueno, que es confia molt en això. Bé, endavant, digues. No sé si tenim micro. Ara us el passaran. A veure, a mi hi ha una dada que has donat al principi que m'ha impressionat. Que Londres sigui la ciutat del món que tingui més visitants, no? És així, em sembla, no? Llavors, a partir d'aquí, m'agradaria molt saber quins són els atractius concrets de Londres pels quals tantíssima gent visita la ciutat. Ja sigui uns sectors concrets urbans de la ciutat o unes arquitectures, potser, no ho sé. Se sap això, bueno, no sé si en aquest cas tu, segur que l'Ajuntament o el que sigui ho saben, no? On van tants milions de visitants? Quins llocs ocupen? Quins sí. llocs visiten? Per mi, des del punt de vista urbanístic, em sembla interessant, sí. i per això feia la pregunta, no? Bueno, jo crec que no hi entenc molt, d'aquest tema, però jo suposo que hi haurà una part de turisme, però hi ha una part que estan visitant, doncs, només per feina o per educació o perquè un dels seus familiars o amics... Londres atrau a gent per moltíssimes coses, no només... Perdona, jo he parlat de turistes, no de gent que hi va per temes de negoci, sí. No sé, Londres és pràcticament inabarcable, no?, per mi, i ho faig tantíssimes coses. Jo crec que si tu tens un interès en el que sigui, el trobaràs a Londres, no? I no sé, jo crec que hi ha una part de turisme, de veure la ciutat, però hi ha una part... molt específica d'interessos concrets, no? Ja sigui l'esport, ja sigui una exposició en concreta, ja sigui la ciència, no ho sé. Sí, hola, Ramon Roger. Bueno, en primer lloc, felicitar-te per la manera en com has exposat tot el tema, que era quasi impossible, jo diria que has aconseguit un bon nivell, diguem-ne, de comprensió per tots els que estem aquí assentats. Et volia preguntar sobre l'edifici aquest que ens has ensenyat ara, algunes dades que crec que són importants, o sigui, metres quadrats. Una cosa que m'interessaria saber és els tres nivells, el baix, el mig i l'alt, sí. la planta, quina superfície té, sí. El total de metres quadrats. I després afegir un petit comentari sobre les regles de la visibilitat de la nova arquitectura. A Barcelona també hem fet servir en alguns casos aquestes regles, però amb un criteri totalment al revés. Només vull diguem-ne, enfatitzar els que aneu al passeig de Sant Joan com a l'edifici del gas s'ha posat exactament al mig de l'eix del parc de la Ciutadella. No sé si en sou conscients de la barbaritat que en aquest país hem sigut capaços de fer a l'hora de plantejar l'estructura d'eixos visuals, diguem-ne, a l'hora de construir la ciutat nova. Bé, gràcies. Sí, ho hauria d'haver dit, l'edifici té uns 89.000 metres quadrats i és una planta de la planta de la part d'oficina són més o menys 42 metres per 42 metres en la part més ampla, la part inferior, i després es va reduint, doncs, fins pràcticament, crec que l'última planta utilitzable en té 6 de profunditat, que seria molt allargada, no? Doncs 42 metres per 6. Jan, amb aquestes sessions d'urbanisme comparat hem anat veient com diferents països, per dir-ho d'alguna manera, enfront al problema de voler planificar tota la ciutat, troben mecanismes d'aquests a dir no. A França en diuen secteur fermé, a la SAC, per tant això és d'iniciativa pública, en Japó en diuen machizukuri, aquí no hi entrem, això s'ha de fer diàleg. Tu ho comentaves ara, sectors o àmbits lliure de planejament, és a dir, allí que faci la iniciativa privada el que vulgui, benvingut sigui tota aquesta iniciativa privada. Moltes de les operacions que has ensenyat són de tipus terciari, oficines. Això, si fos en residencial, també podria ser, ho dic perquè em costa més de pensar, diguem-ne, que d'alguna manera front a un espai lliure de planejament en el que pots fer
la quantitat d'habitatges que vulguis i tot el que vulguis, no? També hi ha una necessitat d'una estructura de serveis, d'equipaments, de verd associat a l'habitatge, etc, etc. Això sí que em sembla que si bé en el terciari són llocs de treball i per tant tots aquests complements potser es poden donar una mica... Com negocia el privat aquestes contraprestacions d'aquestes operacions, no? Ara tornen al terciari, d'aquestes operacions de terciari, l'administració es queda algo? Sí. Hi ha un retorn d'una plusvàlua més enllà, o només és en el sol propi edifici, com a vegades també ens explicava en Alemanya, no? O sigui, l'important és generar llocs de treball i per tant plusvàlues i coses d'aquestes així, no? Aquestes dues qüestions, és a dir, el tema residencial en els sectors lliures de planejament i el retorn de l'administració de totes aquestes actuacions. Bé, tens raó que la majoria de zones lliures de planejament estan encarades, en principi, a crear, o sigui, la intenció és crear llocs de treball i es justifiquen d'aquesta manera. Doncs des del barri d'oficines de Canary Wharf, on als anys 80 zones en els suburbis que en teoria havien de treure indústria lleugera o havien de treure nous empreses de nova tecnologia, però que en molts casos van acabar sent centres comercials i que a més van resultar bastant detractors de la vida del centre de ciutat, doncs amb el típic model de centre comercial exterior, el que és d'anar amb cotxe, etc. Jo no conec que es facin zones lliures de planejament per vivendes, però una cosa que no es pot explicar com a part de negociació del planejament, hi ha tots aquests criteris, doncs, del context de si encaixa o no encaixa, però també hi ha una part de compensacions per la plusvàlua que genera una intervenció, no? Però s'encara d'una manera molt pragmàtica al Regne Unit. No s'encara, doncs, com una cessió de sòl, o no s'encara com una, sinó que s'encara com contribucions econòmiques molt concretes relacionades amb l'ús que posaràs en aquell solar, no? I doncs, per exemple, en el cas de la torre de Leadenhall, els promotors han hagut de fer una sèrie de contribucions econòmiques a la millora del transport públic de la City, en la mesura en què un augment de població del barri d'oficines, doncs, exigirà més del sistema de transport públic. Això està a la secció 106 de la llei de planejament i forma part del procés per obtenir planejament o no en un edifici. Ara el nou govern de coalició està alleugerint el planejament tot el que pot i l'argument és aquest, no? Que a base d'alleugerir-lo es crearan nous possibles llocs de treball, no? I s'afirma que el planejament s'ha de liberalitzar per donar oportunitats de treball, d'ocupació. Hola. Escolta'm, aquestes àrees lliures de planejament que ens han tocat molt, les fixa el pla estratègic o com estan fixades? Sí. Després, una altra pregunta relacionada és, a part del pla estratègic, no hi ha, vaig com mig veure, el pla del Gran Londres, que va començar el Livingstone i després no sé si ja l'han aprovat ara, aquest... No? Sí, és la mateixa cosa, És la mateixa cosa, és el pla estratègic. Sí, Val. Bueno, es diu el pla de Londres, però jo perquè ho entenguéssim ho he traduït com el pla estratègic. Val. Doncs, no és molt estratègic, té coses bastant concretes, no? Sí, no, però, sí, té coses molt concretes i si tornem a la diapositiva... Sí, no, té coses molt concretes en quant a plantejament. El que és molt flexible, penso, és en quant a la forma que pot prendre. Després anem a la diapositiva. Doncs aquí, per exemple, hi ha
amb triangular el que s'anomena les zones d'oportunitat, on hi ha un planejament relativament més relaxat. I el que es busca, sobretot en aquestes zones, i amb la contribució de vivendes assequibles associades que han de fer les promocions, el que es busca, per exemple, nosaltres estem fent un parell de projectes en aquesta zona d'aquí, al costat de l'altra central hidroelèctrica, que és Battersea. Llavors, aquests districtes del sud de Londres, tradicionalment pobres, han acordat amb l'Ajuntament Metropolità definir aquestes zones d'oportunitat, i sovint el que està passant és que doncs, es construeix amb força densitat davant del riu, a canvi de que el districte doncs, podrà desenvolupar amb aquest mecanisme vivenda assequible. I en els últims anys també no només els plans de desenvolupament local demanen aquesta proporció de vivenda assequible, sinó que a més exigeixen usos mixtes. I els usos mixtes no és una qüestió de filosofia de planejament, sinó que és el propi districte que vol usos mixtes associats a les promocions residencials per tenir locals comercials i per tenir locals que millor ocupen empreses, amb la idea de que així generar llocs de treball. Perdona, de l'edifici aquest, el que ens has explicat, l'última part, la forma de la planta, diguem, d'aquestes 7 alçades de planta baixa, aquesta espècie, diguem, de plaça, que jo entenc que és una miqueta més públic, no? Tot el que es produeix aquí, formava part d'aquestes compensacions fetes des de la negociació amb el poder, diguem-ne, municipal de Londres, o no? O era inicialment ja una aportació vostra com a projecte? No, forma part dels primers contactes de negociació, i es veu, i el plantejament és que una cosa podia començar per l'altra. Una altra cosa és que des del nostre plantejament de filosofia de disseny o de filosofia de l'estudi poséssim moltíssim èmfasi i ens semblava una part fonamental. Amb altres edificis que estan fent a la City, s'estan fent espais públics a dalt de tot, i per exemple hi ha una ara de Rafael Vignoli que tindrà una plaça pública a dalt de tot, i està també i va ser part d'aquesta negociació. Però a nosaltres ens semblava que era molt important que l'espai públic fos a nivell de carrer, no? I que creiem que garantiria que mai es pogués canviar. Si un espai públic a dalt de tot d'un gratacels que s'hi accedia amb un ascensor, doncs li poden passar moltes coses, no? En canvi, si fan una plaça des del primer dia i la gent se la fa seva i s'ocupa, doncs serà molt difícil que es reverteixi, no? Abans comentaves que certs projectes passaven al secretari d'Estat per avaluar-los i que aquest feia una consulta pública. Sí. M'agradaria entendre una mica com funciona tot el tema de participació ciutadana, quines entitats col·laboren, participen, hi ha molta polèmica, una mica aquests temes conflictius. Doncs, o sigui, en el procés de planejament o de sol·licitud de llicència de planejament de qualsevol projecte de tamany mitjà-gran, em sembla que són... No sé exactament, però que són més de 10 unitats residencials, per exemple, i automàticament hi ha una part de consulta pública. En els nostres projectes, en tots els casos, sempre s'ha de fer pel tipus de projectes que fem, i vol dir doncs, muntar una exposició a l'Ajuntament i fer unes sessions obertes on veïns i interessats d'una zona o agents d'una zona doncs, intervenen i expressen les seves opinions, els seus problemes, les seves objeccions o el que sigui, i són sessions obertes en què cada districte doncs, presta molta atenció a les sensibilitats que pugui haver-hi.
Doncs, per exemple, en el cas del British Museum, la societat de Bloomsbury, que vetlla per l'entorn històric d'aquell barri, doncs, es va personar i va donar molts arguments sobre com creien que havia de ser el projecte i no havia de ser el projecte. Quan un projecte sobrepassa l'interès d'una autoritat local, ells quasi per defecte no l'autoritzen i passa a ser cridat pel secretari d'Estat, que llavors poden ser processos sumament complicats, no? I explicar això de Terminal 5, doncs, van ser 8 anys de consulta pública. No sé, em sembla que l'informe final, no sé quants, però tenia milers de pàgines, es van fer centenars de consultes i va tenir un cost de 80 milions de lliures. Perquè una mica en la mateixa línia, has dit que hi havia hagut un pla estratègic el 2004, un altre el 2008, el 2011. Sí. Aquí, en 4 anys, no sé si algú els planteja fer un pla estratègic. Com ho fan perquè sigui tan àgil? Bueno, no, o sigui, coincideix amb els mandats de l'alcaldia. I tot i que en essència no ha variat molt, i és curiós perquè són dos personatges antagònics políticament, doncs hi ha hagut revisions, no? I, per exemple, una de les promeses electorals de Boris Johnson, de l'actual alcalde, va ser que d'aquells corredors de vistes que parlàvem abans, que ell ampliaria no sé quants graus. Més preguntes? Un altre llarg. Sí, hola. Has parlat de l'edifici, que hi havia una part d'elements de prefabricació, això per una banda, i que la promotora havia vigilat molt, o hi havíeu vigilat molt vosaltres, quin era el procés constructiu, i que a més havia treballat quasi 24 hores, 7 dies a la setmana. Suposo i dedueixo que això amb els costos de construcció els ha alleugerat bastant, i en aquest cas, quan ha estat finalment el cost de construcció? El projecte s'ha construït amb una fórmula de contracte. O sigui, al Regne Unit hi ha 4 models per adjudicar una obra. Hi ha el contracte tradicional, que és el que fem servir més aquí, hi ha el construction management, que és sol·licitar una obra per paquets separats, i després hi ha diverses formes de design and build, que es diu, que és com si fossin com un claus en mà, i aquest s'ha fet en aquesta fórmula, de manera que quan es va licitar l'obra, la constructora s'havia de comprometre a un pressupost tancat i a una data tancada. El pressupost són 380 milions de lliures i o sigui, més que estalviar, el repte d'aquesta obra era acabar-la a temps, i les penalitzacions eren tan grans que l'única manera de fer-la era aquesta, no? I amb aquest tipus de fórmula, nosaltres com a arquitectes vam deixar de treballar pel promotor i vam passar a treballar pel constructor. Vale? I vam fer equip junts, i bueno, vam evitar les típiques problemes que aquí sempre tenim entre constructor i arquitectes i demés. I vam integrar-nos en un equip. L'edifici ja estava pensat com modular i tenia molts elements prefabricats en el seu disseny, i ells ho han portat a l'extrem. Per necessitat pròpia, i també per dues coses importants, és que el propietari de la constructora s'ha marcat com a objectiu pel 2020, com a herència que deixarà, que tots els seus edificis siguin 100% prefabricats. I després, perquè, bueno, ara es parla molt de BIM, no sé si aquí també es parla molt de BIM, de la gestió digital de les obres. I el govern britànic ha establert que totes les obres que licitarà, totes les obres públiques que licitarà pel 2015 s'han de fer en BIM. O sigui, la gestió de l'obra s'ha de fer en format digital. Llavors,
Bueno, doncs per tot això doncs, és un tema que s'està desenvolupant moltíssim. Doncs jo ja en tenia una pregunta sobre l'eficiència, ja que parlem de BIM, i sobre el planejament, ja que contemplem que hi ha zones a Londres que tenen una llicència per créixer i que és una ciutat que ha crescut 1 milió d'habitants en els últims 10 anys, el pla contempla, referent a normatives europees, i com està en tema de sostenibilitat i com es coordina tot aquest augment de població, augment de recursos a la ciutat i aquesta disminució d'emissions de CO2, per exemple? Bé, jo crec que la decisió principal és mantenir el cinturó obert i no augmentar els límits geogràfics de la ciutat i créixer dins de la pròpia ciutat. Un dels altres punts que ha marcat el pla estratègic és construir només en el que s'anomenen brownfields, que són terrenys que ja han estat utilitzats o bé per la indústria o bé per altres edificis. I bueno, jo crec que es defensa o s'intenta que Londres evolucioni cap a una ciutat compacta i d'usos mixtes, no? Utilitzant el transport públic. L'ús del transport públic és sorprenent a Londres, o sigui, a la zona de la City, per exemple, el 90% de la gent hi va amb transport públic, un 5% hi van amb bicicleta o a peu i només un 5% amb cotxe privat. 90% has dit? Sí. Sí. Però bueno, o sigui, responent a la teva pregunta, es coordina doncs, a nivell de normativa de l'edificació en quant a l'ús d'energia i l'eficiència, però que sobretot a nivell metropolità es coordina a base de no deixar construir en zones noves i no deixar que la ciutat s'escampi en el territori. Si no hi ha més preguntes... Si no hi ha més preguntes, jo en volia fer una, que és, hi ha els col·legis d'arquitectes i les escoles d'arquitectura com a elements de debat urbà dintre la societat de Londres? O només és l'Ajuntament que genera el debat quan hi ha un projecte damunt de la taula? Sí. Bueno, això, jo, una cosa que vull explicar, però al final no inclòs, perquè estaven les preguntes aquestes que em veu fer, no? Que és, si els arquitectes treballen en planejament o no treballen en planejament, etc. No? Però jo abans vull explicar una cosa, és que a Anglaterra, no? per aquest plantejament empiricista de les coses, doncs un, per exemple, només arriba a jutge a base d'haver sigut durant molts anys fiscal o advocat i haver sigut votat pels col·legues per arribar a jutge, i només fa de fiscal després de molts anys de ser advocat. I de la mateixa manera la graduació o el títol d'arquitecte no s'estudia a les escoles d'arquitectura i ja ets arquitecte, ja pots assumir una responsabilitat, sinó que és un procés també en fases, no? O sigui, fas una primera part d'estudis, llavors fas un any de pràctics, fas una segona part d'estudis, llavors fas uns anys de pràctiques, i només quan ja estàs exercint la professió fas una tercera part d'estudis que et qualifica finalment com a arquitecte. L'urbanisme jo crec que no forma part del programa de les escoles d'arquitectura com forma aquí, no? Jo crec que allà les escoles d'arquitectura estan molt més enfocades cap al disseny, purament en el disseny, no? I de fet, doncs, molta gent que estudia arquitectura té altres sortides professionals, des de l'animació en el cinema fins a històries més artístiques, no? I el debat urbà sí que es fa en el món professional, però l'exercici de la professió, perquè és tan complicat el procés de planejament, o sigui, aquell quadre que ensenyava que no he explicat, però és tan complicat que hi ha molt treball d'urbanisme que és de paperat, o sigui, és administratiu, no? de paper, d'especialistes de com han de ser les polítiques de planejament, no? I per exemple, el quadre aquest que he utilitzat doncs és d'un llibre en què no hi ha ni un sol diagrama, no? No hi ha cap esquema, no hi ha cap dibuix, no hi ha cap, és un totxo així de text. I potser es planteja més com un tema això, no? més proper dels advocats, diguéssim, que d'una professió més espaial com és l'arquitecte i urbanista. Bé,
Moltes gràcies a Jean Güell per aquesta explicació, ens ha agradat molt. Jo penso que hem après moltes coses i ja us avisarem si organitzem algun viatge, com si continuarem segur amb altres conferències de l'urbanisme comparat. Gràcies per venir i fins una altra vegada.